preocupa la división en el partido. Eso es lo que me preocupa y eso es lo que tengo que evitar. El Comitè Federal del PSOE va decidir votar no a Mariano Rajoy. El Comitè Federal de dissabte passat aquest tema no se va tractar. Si això s'ha de canviar a qualsevol moment, des del nostre punt de vista, i així ho defensarem, s'hauria d'escoltar-se la militància.